Hola a tots, soc el Pau Bru i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a solucionar sistemes d'equacions amb parèntesis o amb fraccions. Per això solucionarem pas a pas aquests tres exercicis d'aquí, un només amb parèntesis, un només amb fraccions i un amb parèntesis i amb fraccions. I recordarem els tres mètodes que ja hem après en vídeos anteriors. I mentre ho fem, ens anirem apuntant aquí els errors més comuns que jo més em trobo als exàmens que feu. Fins ara estàvem acostumats a trobar-nos sistemes d'equacions ja arreglats, és a dir, una cosa així, o fins i tot una cosa així, és a dir, sistemes d'equacions on teníem primer les x, després les is i després els números. I les x i les is podien estar multiplicades per un número. En canvi, en els sistemes d'equacions per arreglar que ens trobem avui, tenim les x i les is totes repartides i a més tenim parèntesis i tenim fraccions. No podem començar a aplicar ja directament els nostres tres mètodes, sinó que abans d'això haurem d'arreglar les equacions dels sistemes, és a dir, haurem d'arreglar cadascuna de les equacions del sistema perquè s'assembli a una cosa així, on a una banda tingui les x i les is totes juntes i a l'altra tingui només els números sense x i is. Així doncs, anem a començar amb la primera, on només tenim parèntesis. El primer pas de tot serà agafar cadascuna de les equacions i arreglar-la. Anem a veure com farem això. Arreglarem cada equació de forma independent i començarem arreglant l'equació de dalt. Per arreglar aquesta equació vull tenir totes les x i totes les is a una banda i tots els números a l'altra. Per tant, una cosa que vull fer és carregar-me els parèntesis i és el que començarem fent. Multiplicarem aquest menys 3 per tot el que hi ha dintre del parèntesis. El menys 3 està fent una distributiva i agafem el símbol negatiu també. Per tant, farem menys 3 per x i menys 3 per menys 2. Menys 3 per x és menys 3x i menys 3 per menys 2, negatiu per negatiu, positiu, i 3 per 2, 6. I ara que ja no tenim parèntesis, acabem d'arreglar aquesta equació. Volem deixar les x i les is a l'esquerra. Primer les x i després les is. Per tant, simplement les canvio d'ordre. Primer apunto les x, menys 3x, i després les is, més 4is. I després, a l'altra banda de l'equació, a la dreta vull tindre només números. Vull tindre el menys 10 i vull tindre aquest 6, que com que passa a l'altra banda, canviem el símbol. I aquest més 6 es transforma en un menys 6. I ara ja podem ajuntar. Menys 10 menys 6 és menys 16. I així ja hem arreglat la primera equació del sistema. La primera equació és equivalent, és el mateix a menys 3x més 4y igual a menys 16. Ara que ja hem arreglat la primera equació, anem a arreglar la segona equació del sistema. Arreglarem la segona equació del sistema igual que ho hem fet amb la primera, carregant-nos els parèntesis i passant totes les x i les is a una banda i tots els números a l'altra. Aquí, per carregar-nos el parèntesis, ens hem de fixar que el parèntesis no està multiplicat per cap número, sinó que només té un negatiu al davant. Quan hi havia un negatiu davant d'un parèntesis, canviem els símbols de tot el que hi ha dintre del parèntesis. És com si hi hagués un menys 1 fent la distributiva. El 4x que dintre del parèntesis estava positiu es torna negatiu. I aquest menys 3y que dintre del parèntesis estava negatiu es torna positiu. I ara, per acabar d'arreglar això, què volem fer? Volem passar totes les x i les is a l'esquerra i tots els números a la dreta. Per tant, passaré totes aquestes x i is a l'esquerra canviant el símbol. Deixo la i que ja estava a l'esquerra, el 3x el passo a l'esquerra canviant el símbol. Per tant, menys 3x. El menys 4x també el passo a l'esquerra canviant el símbol, més 4x. I el 3i també el passo a l'esquerra canviant el símbol, menys 3i. Perfecte. Ja he passat tot això a l'esquerra, ja tinc totes les x i totes les is a l'esquerra. Ara volia passar tots els números a la dreta. I de números, sense x i sense i, només tinc aquest menys 8, que com que passa a l'altra banda de la igualtat, canviem el símbol. Com que era negatiu, passa a ser positiu. Perfecte. I ara què cal fer? Ara cal ajuntar tot el que puguem. Ajuntar totes les x i ajuntar totes les is, que aquí les tinc ben repartides. Podré ajuntar aquest i amb aquest menys 3i, i podré ajuntar aquest menys 3x amb aquest més 4x. Per fer això, primer les x i després les is. Menys 3x més 4x, per sumar o restar x, sumem o restem els números que tenen al davant. Fem menys 3 més 4, que és més 1. Per tant, una x, o simplement x. I amb les is, i menys 3x, quan no hi ha res davant de l'i és com si hi hagués un 1, una i menys 3is, tinc menys 2 is. I a l'altra banda, com que el 8 ja està sol, està perfecte, seguim apuntant aquest 8. I ja hem arreglat la segona equació del sistema. Tota aquesta equació
és equivalent a x menys 2i igual a 8. Perfecte, quan ja tinc això, què faig? Doncs em reescric el sistema, però amb les dues equacions ja arreglades. Aquest sistema, arreglant les dues equacions, és equivalent, és el mateix que aquest d'aquí. I aquest d'aquí ja el sabem solucionar per substitució. Aniré bastant ràpid perquè ja tinc un vídeo. Si t'interessa el trobaràs al link de la descripció. Per solucionar això per substitució, aïllo la incògnita més fàcil, que és la x de baix. I quan ja tinc la incògnita aïllada d'una de les equacions, la substitueixo a l'altra equació. I molt d'ojo aquí, perquè la substitueixo com? La substitueixo entre parèntesis. Molt d'ojo que això és un error supercomú quan feu substitució. He aïllat la x de baix, la substitueixo a dalt, però entre parèntesis. Aquest menys 3 m'ha d'estar multiplicant tota la x, que substitueixo per tot això. Per tant, m'ha de seguir multiplicant tot aquest 8 més 2i, que ho poso entre parèntesis per això. Copio la resta de l'equació. I ara ja soluciono aquesta equació de primer grau. Aquí he de fer un altre cop una distributiva pel menys 3. Ara passo totes les incògnites a l'esquerra i tots els números a la dreta, el menys 24 passa a l'altra banda sumant, i finalment ajunto totes les i's i ajunto tots els números. Menys 6i més 4i és menys 2i, i menys 16 més 24 és 8. I aquí ja trobo la meva i. Passo el 2 que està multiplicant a l'altra banda dividint sense canviar de símbol, i em queda que i és 8 entre menys 2, és a dir, simplificar la fracció, positiu entre negatiu, negatiu, i 8 entre 2, 4. I és menys 4. I per trobar l'altra incògnita, per trobar la x, vaig al sinònim i substitueixo la i pel seu valor. Substitueixo la i per menys 4. Per tant, la x és 8 més 2 per menys 4, 8 menys 8, que és 0. Si he anat molt ràpid amb substitució, et recomano que vegis el vídeo, perquè és una cosa que ja hem explicat pas a pas. Aquí hem trobat la solució del sistema d'equacions. La solució és x igual a 0 i y igual a menys 4. Recorda, primer arreglem cada equació per separat i després ho solucionem pel mètode que ens demanin. Per solucionar l'exercici B cal fer exactament el mateix. Primer arreglarem l'equació de dalt i després arreglarem l'equació de baix. Per arreglar aquesta equació cal treure els denominadors, cal treure les fraccions. I per això farem un mínim comú múltiple a banda i banda de l'equació. Per això caldrà tindre cada terme amb un denominador, amb una fracció, inclús aquest 0, que no en té. Quan els números no tenen un denominador és com si estiguessin partits per 1. 0 és el mateix que 0 partit per 1. I ara ja podem fer el mínim comú múltiple de 3, 4 i 1, que és 12. Per tant, reexpressarem cadascuna d'aquestes fraccions amb un denominador 12. Per fer això, ens hem de preguntar per què hem multiplicat cada denominador. El 3 l'hem multiplicat per 4 per tindre 12. Per tant, per trobar la fracció equivalent, haurem de multiplicar també tot el de dalt, tot el numerador, per 4. Haurem de fer x per 4, que és 4x, i menys 3 per 4, que és menys 12. Aquesta fracció i aquesta fracció són la mateixa, són equivalents. Amb la segona fracció farem el mateix. El 4 l'hem multiplicat per 3 per tindre 12. Llavors multiplicarem tot el numerador també per 3. I a l'1 l'he multiplicat per 12 per tindre 12. Aleshores el 0 també el multiplicaré per 12, que 0 per 12 doncs és 0 també. I ara, quan ja tenim el mateix denominador a banda i banda d'una equació, puc tatxar-lo. Però molt d'ojo, perquè tatxant els denominadors fem un error supercomú també, i és oblidar-nos-en de posar un parèntesis. Això és molt important quan tenim un negatiu davant d'una fracció. Si aquí tatxem els denominadors i ens quedem tan panxos, aquest negatiu estarà restant només el primer terme de la fracció, només el 3i. En canvi, abans de tatxar la fracció, aquest negatiu estava restant tant el 3i com el menys 12. Perquè això segueixi sent cert, hem de posar parèntesis als numeradors quan tatxem els denominadors, sobretot quan hi ha un negatiu al davant. I què ens fan els parèntesis? Doncs ens faran que aquest negatiu que hi havia davant de la fracció ens canviï el símbol de tot el que hi ha dintre del parèntesis, ens canviï el símbol de tot el numerador. I ara, per acabar-ho d'arreglar, passo totes les x i totes les i's a l'esquerra i tots els números a la dreta. Recorda d'escriure primer les x i després les i's. I ara ajuntem tot el que puguem ajuntar. Puc ajuntar menys 12 més 12, que directament ja serà 0. I ja hem arreglat la primera equació del sistema. Anem a arreglar la segona ara. Per això, igual que abans, farem el mínim comú múltiple de 2, 5, i aquest 3 que no té res és com si estigués partit per
1. El mínim comú múltiple de 2, 5 i 1 és 10. Per tant, reexpressarem totes les fraccions amb un denominador 10. El 2 l'hem multiplicat per 5 per tindre 10. Llavors multipliquem tot el numerador per 5 també. I aquí hem multiplicat el 5 per 2 per tindre el 10. Llavors multipliquem tot el de dalt, tot el numerador, per 2. I finalment, com que l'1 l'hem multiplicat per 10, el 3 el multiplicarem per 10. I 3 unens és equivalent a 30 desens. 30 entre 10 és 3. Ara que tenim els mateixos denominadors a banda i banda, els puc tatxar. I com que no hi ha negatius davant de cap fracció, no cal posar parèntesis. Els podries posar si volguessis, per exemple, aquí, però un positiu davant d'un parèntesis no em fa res, el parèntesis, no cal que el posi. Per tant, reescric tot això tal qual. I ara passem totes les x i totes les y a l'esquerra i tots els números a la dreta. I fem això, 30 més 20 menys 4, que és 46. Fantàstic. I ara, amb les dues equacions arreglades, fem un nou sistema. I aquí ens demanen que ho fem per reducció. També tens un vídeo explicant-ho pas a pas. Ara aniré ràpid. No tinc múltiples ni a les x ni a les y. Per tant, hauré de multiplicar per un número tant l'equació de dalt com l'equació de baix. Per fer-ho més fàcil em fixaré en les y, perquè ja tenen el símbol diferent, que és el que m'interessa. Per tindre les mateixes y, puc multiplicar tota l'equació de dalt per 2 i tota l'equació de baix per 3. I així, tant a l'equació de dalt com a la de baix, tindré 6 y. I aquí recorda que multipliquem les dues bandes de l'equació a la banda esquerra i també a la banda dreta. Multiplico per 2, 4x i menys 3y. I també multiplico per 2, 0, que 0 per 2 segueix sent 0. Recordem multiplicar dues bandes, per tant aquí farem 3 per 5x i 3 per 2y, però també 3 per 46. Són 138. I ara ens queden 6 i 6 després de fer això. Amb símbol diferent, per tant, ho puc sumar i se'm cancel·laran aquestes is. 8x més 15x són 23x. Menys 6x més 6x, no tinc is, se'm tatxen. I 0 més 138 són 138. Per tant, per aïllar d'aquí les x, passo el 23 que m'està multiplicant a l'altra banda dividint. I les x són 138 entre 23. Ens ha quedat una divisió una mica rara, però si fem amb la calculadora 138 entre 23, veurem que és 6. I per trobar l'altra incògnita, anem a qualsevol de l'enunciat, per exemple a la primera, i substituïm la x pel seu valor. I després de substituir la x per 6, aïllo l'altra incògnita, aïllo la y. 4 per 6 és 24, que passo a l'altra banda restant, i quan passo el número que m'està multiplicant la y a l'altra banda dividint, trobo que la y és menys 24 entre menys 3, que això és negatiu entre negatiu, positiu, i 24 entre 3, que és 8. Per tant, la solució del segon sistema és x igual a 6 i igual a 8. I anem amb la tralla. El C clarament és el més difícil, perquè tenim parèntesis i tenim fraccions. Com sempre, anem a arreglar primer la primera equació. I aquí una regla d'or. Primer farem els parèntesis i després farem les fraccions. Ho podríem fer en l'altre ordre també, però és molt més complicat. Aleshores, aquí us ho ensenyarem així perquè és molt més fàcil. Recorda, primer farem els parèntesis i després els mínims comuns múltiples, per no liar-nos. Per tant, aquí farem la distributiva del 2, farem 2 per x i 2 per menys 1, que és 2x menys 1, 2 per menys 1 menys 2, que m'havia equivocat aquí. Per tant, ara que ja ens hem carregat els parèntesis, procedirem a carregar-nos també els denominadors. Per això farem el mínim comú múltiple de 3, 2 i 3, que serà 6. Per tant, reexpressarem totes aquestes fraccions en fraccions equivalents amb denominador 6. I ara ja ens podem carregar els denominadors, però fixant-nos en els negatius davant de fraccions, perquè quan tenim un negatiu davant d'una fracció, li posem un parèntesis, perquè aquest negatiu segueixi restant tot el que hi havia a la fracció. Aquí també, aquest negatiu ha de seguir restant aquest 2. El fiquem entre parèntesis, per tant, quan hi ha un negatiu davant d'un parèntesis, canviem el símbol de tot el que hi ha dintre del parèntesis. I ara, per acabar d'arreglar això, passem els números a la dreta. I així ja tenim totes les x i totes les y a l'esquerra i tots els números a la dreta. Ajuntem això. Menys 2 més 4, 2. 2 més 3, 5. I ja tenim la primera equació arreglada. Ara anem a arreglar la segona. Per això, recorda bé, primer ens ocupem dels parèntesis i després ja ens preocuparem de les fraccions. Per això, primer fem la distributiva d'aquest 2 que ha multiplicat tant la y com l'altre 2.
I ara que tenim aquesta equació completament lliure de parèntesis, anem a fer els denominadors. El mínim comú múltiple de 2, 5 i 10 és 10. Per tant, reexpressarem totes aquestes fraccions amb un denominador 10. El 19 descens, com que tenia un denominador 10, doncs no ha calgut tocar-lo. I ara ja podem carregar-nos el denominador que tenim igual a tot arreu, a banda i banda de l'equació. I aquí podem carregar-nos-el molt alegrement, perquè no tenim cap negatiu davant de cap fracció que em faci canviar cap símbol. Aleshores, escrivim això tal qual. I ara passem totes les x i totes les y a l'esquerra i tots els números a la dreta. I acabem amb això. Hem d'ajuntar 19 menys 5, que és 14, i 14 menys 8, que és 6. I ara ja tenim les dues equacions arreglades. Ens tocarà fer un sistema d'equacions amb aquestes dues equacions. Esborro la pissarra que no m'hi cap i ho fem aquí. I això ens demanen que ho fem per igualació, que és el pitjor mètode en diferència, segons la meva opinió, i a vegades ni l'explico aquest mètode, però a vegades l'hem de saber. Jo tinc un vídeo explicant-lo pas a pas, així que si no te'n recordes, mira-te'l, perquè aquest per igualació és una mica difícil. Anem a aïllar la mateixa incògnita a les dues equacions. Per exemple, anem a aïllar la x. Per aïllar la x, primer passo el 3 i a l'altra banda restant, i després passo el 4 que m'està multiplicant la x a l'altra banda dividint. I a l'equació de baix aïllem la mateixa incògnita. Aïllo la x seguint el mateix procediment. El 4i passa primer restant i per acabar d'aïllar la x, el 5 que l'està multiplicant passa dividint. I així he aïllat la mateixa incògnita de les dues equacions. En el mètode d'igualació què farem? Doncs igualarem aquestes dues expressions equivalents. I ara, doncs, per aïllar la i ens toca fer un mínim comú múltiple. És el que té igualació. Jo sempre que faig igualació penso, ostres, amb lo ràpid que ho hauria fet per reducció. Però bueno, si ens ho demanen, ho fem i ja està. Per fer-ho, el mínim comú múltiple de 4 i de 5 és 20. Per tant, reexpresso les dues fraccions amb aquest denominador 20. I quan ja tinc el mateix denominador a banda i banda i m'he assegurat que no tinc cap negatiu davant de cap fracció, els tatxo. I ara aquí passo totes les incògnites a una banda i tots els números a l'altra. Menys 15i més 16i és una i. I 24 menys 25 és menys 1. I en pic tinc una incògnita, per trobar l'altra vaig aquí a qualsevol dels dos sinònims i substitueixo. Per exemple, vaig a substituir el de baix, però també podria haver substituït el de dalt, Vaig a substituir la i pel seu valor, substitueixo la i per menys 1. I fent això, menys 4 per menys 1 és 4, i em queda això, 6 més 4 entre 5. 6 més 4 és 10, i 10 entre 5 ja sé que la x em val 2. Solució del C, x igual a 2 i igual a menys 1. I ara, perquè tu puguis acabar de practicar, et deixo aquests 3 exercicis, intenta'ls fer tu sol o sol a casa, i ens veiem ara amb les solucions. I ara per un segon, per recordar-te una cosa. En substitució hem d'aïllar la x o les y soles i positives. Aquí, si vull aïllar la x de baix o la y de baix, les he de passar a l'altra banda, perquè han de passar d'estar negatives a estar positives. Per exemple, jo si vull aïllar la x de baix, l'he de passar a la dreta. I així em queda la x sola i positiva, canvia de símbol de negatiu a positiu. I a l'esquerra em quedarà el menys i que ja hi havia i aquest més 5 que passa a l'altra banda restant. I això està tot per aquest vídeo. Si t'ha estat d'ajuda, t'agradaria moltíssim que et subscriguis al canal i que li donguis m'agrada perquè aquest vídeo surti recomanat a altres persones. I res més, fins la propera. Adéu!